Hola, soc Salvador Bellver, regidor del Partit Popular de Tavernes de la Valldigna. Este matí ha vingut a veure'ns Isabel Bonich. Els regidors del Partit Popular, Isabel, hem anat a veure la platja sencera de dalt a baix. Hem vist tot el mal que tenia, molt de mal. Més de 3 milions de mal a tota la platja. Ara, més que mai, hem d'estar units. Tota la corporació municipal, govern, oposició, tot el poble unit. Hem de demanar la zona catastròfica a Tavernes i arreglar-ho tot abans de que es comence la campanya d'estiu. Pues sí, així estem en la gent, en la nostra portaveu Eva, en els nostres consellers del Partit Popular en Tavernes, en primera línia, donant com sempre la cara, perquè el Partit Popular dona la cara sempre, no mos amaguem darrere de ningú i donem sempre la cara. I l'exigim al govern del senyor Sánchez, al govern del senyor Puig i a l'alcalde de Tavernes que esperem que d'ací 2 mesos tot això estiga ja restaurat i en perfecte estat, perquè així 2 mesos vindrà la gent de Setmana Santa, perquè l'estiu estarà així, perquè són molts els danys i el que demanem és un pla integral. No podem suportar més aquestes conseqüències, no podem suportar més que se diga que se lluita contra el canvi climàtic però després no se fa res. Per a lluitar contra el canvi climàtic n'hi ha que invertir i n'hi ha projectes sostenibles medioambientalment i que suposarien un reforç per tot el litoral de la Comunitat Valenciana. I això és el que estem demanant, trellat, inversió i obres, no palabreria, que Compromís i el PSPB, molta palabreria i cap fet. Sí, de fet, nos agradaria tocar-te prompte i dir, mira, Isabel, vine a passar els dies, que fa un temps boníssim, tenim una platja estupenda i està perfecta. Bueno, pues així estarem. El que passa és que fa una setmana que s'han produït els efectes de Glòria i encara no s'ha declarat la zona d'emergència catastròfica per el govern d'Espanya. El senyor Puig ha dit que donarà ajudes i ha donat 45 dies hàbils, en el qual en Setmana Santa encara estaran demanant els ajuntaments, i avui en Tavernes ha vist que sols n'hi ha una pala i 2 persones treballant. Jo li demane al senyor alcalde que ja que cobra impostos i es cobra prou alts, pues que s'invertisca així en la platja, en tot el tema de les passarel·les, en les infraestructures que se n'hi han que fer. Tota aquesta gent de primera línia que ha sigut danyada, tota aquesta gent necessita, per no dir l'agricultura, no? Que l'agricultura valenciana està castigadíssima per un govern abandonat. I jo espero que no passi el que ha passat fa 2 anys, en el 2017, així en la Ribera, en Carlet, en la zona de Carlet, on els productors i els agricultors van perdre gran part de l'engelar de la collita de caqui. El govern del senyor Puig va prometre 8 milions d'euros i avui, en gener del 2020, encara no han cobrat ni un sols euros. És més, li han dit que aquests 8 milions van per a la Vega Baja, que ens pareix molt bé, però els 8 milions que va anunciar el senyor Puig té que pagar-los. Però ja sabem el que és el govern de Puig i d'Oltra, ximo anuncios. Molt anunci, molta foto, però així estan les platges de la comunitat. És que el problema no es soluciona soles. Jo crec que igual 2 màquines per a lo que tenim així, que és una platja molt llarga, a punt de començar la campanya, jo crec que és insuficient i, a més, com hem escoltat, el problema no pot solucionar-se a soles. Efectivament. I a més, l'agricultura, en la part d'agricultura està totalment abandonada. Ara anirem a veure els camps de taronges i veuràs, Isabel, el mal que ha fet. Així ha fet aire, ha plogut, ha inundat les parcel·les agràries i ha desfet en el pedrisco tota una collita. I ja sabem el que estan patint els agricultors. Efectivament. Bé, doncs estem així, com parlàvem, per a donar la cara, per a buscar solucions i per a fer-lo millor per a Tavernes i Comunitat Valenciana. Com veieu, jo no m'amague darrere un blog i llance notícies falses. Jo tinc el meu nom, el meu apellido i qui vulgui pot quedar amb mi al telèfon que li deixes aquí baix o al correu electrònic. Estaré encantada d'atendre-lo.